periodístiques que apuntaven que Xavier Vilaró no hauria estat ferit per una bala de goma, sinó per una baralla fora de servei la nit de la celebració de l'Eurocopa, han fet que el cap de la Guàrdia Urbana declarés abans del que estava previst. Vilaró ha ratificat davant dels Mossos la mateixa versió de l'Ajuntament. Assegura que era a la plaça d'Espanya la nit dels fets. El gerent de l'àrea de seguretat explica que ell mateix va veure la lesió. Quan jo ho vaig veure, sense que m'ho digués, vaig suposar que era una bola, per la forma. Era una forma esfèrica. L'equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona i el mateix Vilaró ja han anunciat que presentaran una querella contra els responsables de les informacions que neguen la seva versió dels fets. L'Ajuntament de Barcelona, com el senyor Vilaró, com ens ha confirmat aquest dematí, presentarem una querella davant de totes les afirmacions falses que s'han fet i, entre altres coses, perquè hi ha la defensa del dret al seu honor, a la seva paraula, però també a la seva professionalitat. L'oposició municipal ha demanat que s'aclareixin els fets per evitar les especulacions. Convergència i Unió parla d'escàndol si es confirmen les versions que apareixen en alguns mitjans. El Partit Popular va encarregar una investigació privada dels fets i demana que l'Ajuntament també n'obri una. No es pot continuar convertint la manca d'informació en sospita el que va passar. Primer al voltant de l'actuació dels Mossos i ara sobre si el cap de la Guàrdia Urbana va mentir o no en la seva versió inicial. Xavier Vilaró va sortir dissabte de la unitat de cures intensives de l'Hospital del Mar de Barcelona.